no? Sento que hi ha algú que, no? Com una alarma que et diu, ostres, Laura, vés en compte perquè sembla que això canvia, però no saps encara què és el que està passant. Evidentment, l'emoció que tinc davant d'aquesta fase seria la preocupació. De sobte ve el xoc. Et donen 2 tortes, no? De sobte pues, et quedes sense feina, després de no sé quants anys, tens un canvi personal, ¿vale? I et quedes absolutament indefensa, perquè no estaves preparada per aquest canvi. ¿Vale? Evidentment, l'emoció que tenim és la por, perquè la por és un sistema de seguretat que com a animals que som tenim davant del perill. ¿Vale? Llavors tinc un xoc i tinc aquesta por. La tercera seria la resistència. Jo estic com una nena petita i dic que jo no havia demanat aquest canvi i a mi per què m'han fet això i no sé què i tal. Evidentment, amb aquestes 3, sobretot, jo no puc tirar endavant, perquè estic enganxada amb el passat. Sí? Llavors haig de començar a sortir cadascú amb el seu procés, perquè això també... A vegades s'enganxen allà... S'enganxa? Sí, sí. Vale? És com si estiguessis amb les arrels d'un arbre, estàs allà enganxat aquí i et costa molt sortir d'aquestes 3 zones. Cadascú necessita el temps que necessita, però sí que és cert que no em puc estar molt de temps al pou, perquè si no després cada vegada em costa més sortir. Després ja tindríem l'acceptació racional, que jo em vaig dir, va, Laura, no pots quedar-te aquí, espavila, no hi ha canvi, això és així, ta. I amb aquesta frustració començo a donar-me compte que haig de fer un canvi. I estic, no?, com pujant per al pou. Després ve l'acceptació emocional, que és quan ja comences a veure la llum al final. Bueno, potser hi ha coses interessants, potser és un canvi que pot ser positiu, sí? A partir d'aquí és quan comences a donar passos cap endavant i comences a adaptar-te a aquest canvi. Després, evidentment, tindríem l'obertura, no?, amb la curiositat, l'entusiasme i al final la integració. Penseu que avui en dia hi ha moltes persones que estan 100% integrades en aquest canvi? No? Parlàvem abans que estem tots fatal de la muerte, doncs és cert. Per exemple, porto 6 anys com a autònoma i tot i així cada 3 mesos taladro al meu marit, bueno, i com anirà més endavant, i si nadie me quiere, i si no sé què, si no sé quantos, no sé si ho veieu. Per lo que no és fàcil arribar a la integració total. El que sí que és cert que hem de sortir d'aquestes 3 primeres. Vale? Per què? Perquè com veieu el dibuix, que a mi aquest m'agrada molt, jo tinc un repte, però el que passa realment per aconseguir-ho és la part de baix, no? Que bien, uy, ara estic mal, ara tiro per arriba, ara no puedo, ara me rindo, ara no sé què, ara no sé quantos. Llavors, aquí és on estem. Què és el que passa? Que hem d'intentar, quan anem cap a baix, que és com el mar, no? Les oles, quan aquesta ola vagi cap a baix, que no sigui molt profunda. I això, que per això parlarem després de la gestió emocional, això ho aconseguim amb aquesta gestió emocional. En quina d'aquestes fases penseu que esteu ara? Jo crec que hi ha acceptació racional o emocional. Vale, estic ahí entre una i l'altra. Vale, diem, vinga. Ja estic sortint. Ja estic sortint, molt bé, molt bé. Jo... potser la racional aquesta també. Encara tinc un pel·lit de tal, però... Potser estic allà entremig de les 3 que hauria de fer el pas ja. I bueno, més que res, tinc un por al desconegut, Vale. que és normal, no? Absolutament normal. Què és el desconegut per tu? La tecnologia. La tecnologia, que abans ho parlàvem. Vale, llavors, si jo tinc por a lo desconegut i tinc por a la tecnologia, què és el que... És una cosa que no m'agrada, i com que no m'ha fet falta mai, doncs... Però què és la tecnologia per tu? Clar, perquè és una paraula molt àmplia. Però és que fa falta per qualsevol cosa. Però què és exactament el que necessites? Jo sé portar el mòbil, sé enviar mails, puc anar buscant alguna cosa, però clar, de la meva manera no pot ser tan profundament, no? Podries apuntar, pensar que has de fer un programa de... Clar. Vale, però llavors a mi el que em fa por és fer servir un programa concret amb una empresa en concret o un programa concret de comptabilitat, de logística, del que sigui. No em fa por la tecnologia, o llavors no, que no és el mateix. Ja. Perquè tu saps enviar correus, saps buscar a Google, saps contestar a WhatsApp,
Avui en dia el mòbil és un ordinador petit. Ja. Per al que aquesta por de tecnologia no és com a tecnologia com a tal. Per avui dius, oye Siri, búscame no sé què, i te lo buscan. És amb un programa en concret que puguin demanar. Què podríem fer en aquest cas? Què penseu? Jo el que faria d'ella és intentar mirar programes que puguin ser Que informació i... amb què ella vol treballar o li agradaria treballar per perdre la por. I també pensar que quan entres en una empresa moltes vegades et donen com no un tutorial, sinó una formació sobre aquell programa. No tothom entra sapiguent d'un programa. També sí que et diuen d'un SAP, però també hi ha cursos de preparació per veure les pinzellades, no? Perquè jo també em feia por i he vist que el truco, perquè una manera no és veure una miqueta, intentar buscar alguna similar. Perquè jo també havia treballat en un ram concret, en uns programes en concret, i clar, haver de fer servir altres penses, ostres, no sabré. I sí, perquè de vegades són intuitius, a vegades no, però a vegades sí que tenen... Absolutament, i cada vegada són més intuitius. I si no, avui en dia tenim YouTube, amb el qual hi ha tutorials de tot. Com fer la O amb un canuto, com fer no sé què, programes de comptabilitat, pues, l'inici del Comptaplus, el no sé què, no sé, per posar un exemple. Llavors, amb això jo vaig veient les 4 pinzellades i dius, ostres, si tampoc és tan complicat. I et treus aquesta por, que és un dels teus sabotejadors, que parlarem després, el per què no, el tema de tecnologia. No és la tecnologia, és com tu dius, un programa en concret. O sigui que treu-te aquesta pedra tan gorda que pensa sobre teu per poder fer el canvi. I tu què necessites per canviar de fase? Jo, més autoestima, reforçar l'autoestima, que és una que sempre és el que et frena tot i m'agafa la por i em bloquejo. I així com ara em donen el consell de dir, doncs mira quins programes poden ser els que fan servir per tema tèxtil, el tema que sigui. I així, doncs això, jo per mi no m'ho aplico. M'ho he aplicat, però no dentro de la por, però... En casa de Guerrero, cuchillo de palo, ¿sí? Vale. Què és l'autoestima? L'autoestima al final és un tema molt subjectiu. Jo què necessito? Que em diguin de fora que ho estic fent bé o jo soc conscient de veure que ho faig bé? És veure tu que ho fas bé. El que passa que, clar, quan t'ho diuen de fora, doncs sempre... Clar, si tens una cara d'autoestima és el que és tristament, i aquí és innat, no? Poder l'autoestima, i aquí té molta força, no? Ja de petits. Vale, doncs anem a fer un exercici per l'autoestima, vale? Bé, que ens aniríem adaptant una miqueta. Necessito que feu un llistat de... Sí, teniu aquest full al darrere mateix, de 5 capacitats, 5 coses que dic jo que sou boníssimes fent. Però coses en concret, no val, soc bona comunicant, no, soc bona fent correus per enviar als clients amb una queixa, coses molt concretes. 5 coses, 5 habilitats que sou boníssimes. No nombrecito de competencia, 5 cosas concretas. Pues venga, 1, 2, 3, responde otra vez. Escribiu. Coses així quotidianes o... Sí, poden ser més amb l'àmbit professional, però penseu que com que ens hem de reinventar sempre, millor aconsegueixo agafar alguna cosa que jo faig molt bé amb l'àmbit personal i dius, ostres, és que soc molt bona cuinant. I és que ara vull dedicar-me a ser cuinera en un catering. Ostres, superbé. Vale? Llavors, sí que mínim 3 amb l'àmbit professional i si voleu posar 2 a l'àmbit personal, que les puguem treballar a l'àmbit professional, també. I vull que em digueu, jo soc molt bona en això, quan ho digueu. Sí? Doncs vinga. Que estigueu mirant també, anem fent l'exercici.
Què tal, com ho tenim? Doncs de feina Vale, doncs vinga, digue'm les dues, de les 5 que has posat, aquelles dues que per tu són com dius, ostres, aquestes són les més potents. Soc molt bona en... atenció al públic. Vale, què vol dir que soc molt bona en atenció al públic? Doncs que empatitzo amb una persona que té, que li poso la seva pell i tant sigui per un cas o per un altre, penso que el tracte que reben és el que ells volen rebre o se senten escoltats. Vale, ho veiem o no, on tu vulguis. Ara, si em dius, soc bona amb el tracte en públic, jo no veig darrere d'aquesta frase tota la força que tu has dit abans. Ho veieu o no? Llavors haig de començar a explicar tot allò que jo soc molt bona amb contingut. Per lo que jo t'aconsello que diguis allò de em poso amb la pell del client, l'última frase que has dit, que sempre m'agrada molt, Sí? Això és que m'hi poso que escolto d'una manera que se sent escoltada la persona quan la té. Exacte. Estem definint minuciosamente dos coses amb les quals ets boníssima. Si ho vols anar apuntant, ara ho fem. D'acord. Vale, aquí tenim una. Vale, soc molt bona posant-me en la pell del client i ajudar-lo amb el que ell necessita. Perfecte. Quina més? I després, en l'organització de tasques, la previsió, que necessitaré en aquella... per fer una feina en concret o per aprendre un tema en concret, doncs la previsió. Vale, soc molt bona organitzant, fent la previsió, tenir-ho tot molt controlat. Perfecte. Perquè la previsió pugui ser correcta, pugui ser bona o la feina sortir... Vale, estupendo. Ja per ho diem amb contundència, sí? Veieu o no? I això em dona més autoestima, que és del que estàvem parlant. Què més? Bueno, sobre la feina o sobre... Aquelles dues que tu penses que són més potents. Doncs, bueno, sobre l'àmbit del Rampiroving, doncs, que se desenvolupa... Vale, però diguem, soc molt bona a... Perdoneu-me, però és que això és ensenyar el meu cervell. Soc bona en seguida, quan em dona una prenda desmuntada, en seguida poder-la visualitzar i veure com manipular-la i fer-la en seguida. Vale, darrere d'això jo veig capacitat analítica, veig una visió 360 que dic jo, que nosaltres que no som del gran això no ho veuríem, vale? I com veieu això té molta potència. Molt bé, una altra cosa que ets molt bona. I tinc molta habilitat de manualitats de... Soc molt bona amb les mans. Sí? Soc molt bona amb les mans. Que darrere d'això hi ha molta creativitat. Per exemple, jo soc molt dolenta amb les mans. Veieu o no? Llavors algú que tu dius com que tu fas molt fàcil, perquè per tu és fàcil, no vol dir que la resta de les persones ho tinguin. I això m'ha d'incrementar la meva autoestima. Perquè, per exemple, avui en dia tot el tema del treball amb les mans està agafant molta força i és una de les feines del futur. El handmade, el fet a mà que es diu, és una de les feines amb les quals hi ha molt de futur. Sí? Bueno, se'ns empodera o no? Què més? Com et digues? Perdona. Shakira. Vale. Shakira, les dues coses que ets superbona. Doncs soc bona buscant... Soc bona o no? Soc molt bona. Molt bona. Soc molt bona buscant solucions, gestionant projectes i buscant solucions quan sorgeixen imprevistos o les coses no van com esperava. Molt important, i a part ho has dit en positius. No és el mateix solventar problemes que buscar solucions. Soc molt bona buscant solucions. Soc ràpida, tinc idees per aconseguir trobar les solucions adequades. Ho veieu o no? Molt bona aquesta. Quina més? Una altra, soc bona tractant amb la gent, Crec que no. No. Soc empàtica, em poso en la pell dels altres i no, crec que no. Ho veieu o no? Que anem sempre amb aquest... Sí. I se'm dona bé comunicar amb els altres. Vale, soc bona comunicant, tinc aquesta... Perfecte. Llavors, això a mi m'ajuda a millorar l'autoestima que estàvem dient ara, perquè tinc moltes coses positives. El que passa és que si no, jo em centro en les negatives i ens hem dit sempre, escolta, intenta millorar allò que ets dolenta, no, queda't amb el que ets bona i potència-ho. Amb això incrementarem l'autoestima. Sí? O sigui que una feina seria fer 10 d'aquestes, d'aquest llistat, i evidentment posar-ho a les vostres xarxes socials, a la vostra marca digital. Això ràpidament, perquè veieu que no som les úniques que estamos fatal de la muerte. Això és un estudi que va fer Google
de quins són les diferents emocions que tenim amb aquest canvi, estem parlant d'adaptabilitat, amb aquest canvi que vam tenir amb tot el tema de la pandèmia. I això ve dels comentaris que la gent posa dintre de Google. Com veieu, les emocions que hem anat tenint, tristesa, resignació, desconcert, frustració, i això ho poso perquè a vegades sembla que tu ets l'única persona que estàs tenint aquestes emocions. No, és que això ha sigut genèric. Vale? I per això us dic una miqueta com gestionar aquestes emocions. Per què? Perquè si jo em vull adaptar a la realitat, el primer que haig d'estar és mínimament equilibrada emocionalment per fer-ho. Dintre d'aquest desequilibri que estàvem parlant abans que tenim tots. Sí? Primer de tot, haig d'escoltar-me a mi mateixa. Com estic, com em sento. Després acceptar les emocions si són negatives i començar a veure com puc sortir d'aquesta emoció negativa. Quins són els pros i els contres i com m'ajuda. Després, evidentment, gestionar les emocions i treure les persones tòxiques de la meva vida. No dic de fer-ho de manera agressiva, però sí que és cert que potser ara que pots quedar amb menys persones, queden aquelles persones que et donin alegria, un poco de salsa a la vida. ¿Vale? Què més? Bueno, ho teniu d'aquí, tampoc em vull estalviar massa. El tema de la comunicació no violenta. No et culpis a tu ni culpis a la resta del que està passant. Treu-te aquesta motxilla del passat i tira cap endavant. Vale? I sobretot entendre que les emocions són un conjunt de maneres de veure, de pensar i de reaccionar que de tu depèn canviar-la. L'emoció depèn de tu, el que no depèn de tu és la situació. Però com jo accepto aquesta situació, per això ho estem parlant, perquè parlem de l'adaptabilitat, això sí que depèn de mi. Aquest punt és important, De mi depèn de que si em diguin gorda, jo digui, sí, doncs mira, sí, i? O que faci un drama perquè m'hagin dit gorda. I això depèn molt de si tu estàs esperant l'acceptació externa o estàs pensant en tu i en la teva acceptació interna. Llavors, un punt important, quan jo tinc una emoció negativa, el que haig de pensar és què hi ha darrere d'aquesta emoció negativa i començar a pensar com canviar-la. I quins són aquests inputs que m'ajuden o em desajuden. Preguntes i tal aneu fent, perquè si no jo ho tiro. La programació neurolingüística us sona? Sí. Sí? Doncs vinga, explica una miqueta. Ui, em sona, però no així, Bueno, a mi m'ho havia relacionat amb el tema de que no només és el que dius, el que capten els altres, sinó sobretot la teva actitud física, com et presentes, si mires els ulls, una mica el teu comportament. No sé, hi havia com uns tants % i potser el que dius és en el que la gent s'hi fixa menys. I abans d'això venen moltes altres coses. Això estaria aquí al final, que seria la conducta verbal i no verbal, i com diu superbé, és que quasi el 93% de la nostra comunicació és comunicació no verbal. Amb la postura, com manipules, com mous. El silenci, les mans, sobretot la mirada, quan aneu a una entrevista de feina has d'estar mirant tota l'estona i sobretot ara amb les videoentrevistes, que és un tostón, moltes vegades ens mirem a la càmera de baix, estic mona o no estic mona? No, has de mirar el botoncito que tens. Fins i tot ara, en temes de transformació digital, les empreses estan pensant a posar les càmeres al mig de la pantalla, perquè és on nosaltres de manera innata mirem, això dintre de poc. Però ara mateix ens hem de recordar mirar cap a dalt, perquè llavors estàs mirant a la persona amb la que estàs fent l'entrevista. Llavors, què és el que hi ha darrere d'aquesta comunicació verbal i no verbal? Doncs hi ha tot aquest pollo que t'havíem parlat, tots aquests pensaments que tenim dintre del nostre cos, del nostre cap, que amb el qual el que fa és que la informació entra per diferents canals. Jo puc ser més visual o més auditiva o més kinestèsica, que seria més tocar l'olfato, gusto, etc. Sí? Què penseu que sou vosaltres? Visual seria això, que tu veus aquesta sala i dius, mira, jo ara veig que hi ha llum, que hi ha un to adequat, veig la pantalla, em fixo molt en tota... Fins i tot dic, és que jo et veig bé avui, La part auditiva, que és que tu necessites, per exemple, estar en silenci total per estar concentrada, per estudiar. Tot el que hi ha el tema de sorolls, fins i tot diries, ostres, és que sento una miqueta el ventilador de no sé què, de no sé quantos. I la part kinestèsica seria tota la part més sensorial, per dir-ho d'alguna manera.
Què penseu? Jo soc visual total, Soc visual també, sí. Auditiva. Auditiva. Doncs jo crec que seria una barreja entre visual i kinestèsica. Vale. Seria el kinestèsica i seria més, ostres, hi ha una miqueta de fresqueta, no? Fa una miqueta de pestilla, no? Tot això seria més kinestèsic. I tu? Sí, també, una mica més visual també. Auditiu també, perquè seria... Vale, això què fa ràpidament? Que això fa que jo ja la informació que m'entra al cervell entra sesgada, com veieu, i fa que en tot això, dintre del meu passat, de la cultura que jo he vingut, no és el mateix que hagis nascut aquí o que estiguis a Nigèria, vale? En tot el tema de cultura, i amb les expectatives, creences i valors, que s'ho vam parlar l'altre dia, quins són els meus valors, què és el que penso, quins són els meus judicis, el que fa és que tu tinguis una resposta diferent. I per això, dintre d'aquesta capacitat d'adaptabilitat, has d'entendre que davant de la mateixa situació les persones tenen reaccions diferents. Per què? Perquè aquí que veiem un 6 o un 9. Les dues persones tenen raó. Vale? Per lo que un punt també d'adaptabilitat és entendre que jo també m'hauré d'adaptar a les diferents persones amb les que et trobi en el meu món. I que jo no tinc la veritat absoluta. Sí? Anem a veure un vídeo que a mi m'agrada. Perdona un moment. Sí. Què dius tu que una persona no té la veritat absoluta? Com pots rebre, lluitar o dialogar que la persona que ja no té la veritat absoluta? Perquè hi ha persones que tenen la veritat absoluta. Per ells tenen la seva veritat. Vale, primer de tot... I si és absoluta i no la vols, saps el que vull dir? Primer de tot, t'interessa invertir esforç en remetre a aquesta persona que no té la veritat absoluta? Aquest seria el primer punt. Ja. Sí, veieu o no? Perquè si no... tenc la veritat absoluta, vale, pues vale. Pues sí, ho té. Una altra cosa és que diguis, no, és que no té la raó i jo vull que vegi que no. Vale, primer és fer-li entendre el que parlàvem aquí de les diferents percepcions. No tots pensem igual i hi ha una cosa molt important que és el respecte al punt de vista de les altres persones. Abans amb la part d'emocions teníeu la comunicació no violenta, que hi ha un llibre molt bo que jo sempre el recomano, que es diu així, tal qual, Comunicació no violenta, de Marshall, que parla justament de com gestionar la comunicació sense agredir els altres. Vale? I el màxim de comunicació no violenta seria dir-li: mira, és que quan tu em dius que això és així d'una manera tajant i que jo no puc rebatre, jo em sento que no m'estàs escoltant. Per al que t'agrairia que em deixessis donar la meva opinió. Perquè un dels problemes que tenim avui en dia a nivell de comunicació és que cadascú estem amb el nostre parapeto i a mi m'importa un pimiento la resta. Estic generalitzant molt, però també amb tot el tema de confinament, que ens hem aïllat més i que tal, és un dels temes que veiem que ens falta aquest entorn social que teníem abans. I a partir d'aquí, veure, al final dues persones poden tenir una conversa si les dues volen. Si una persona no vol tenir una conversa, doncs aquí veuríem. Però jo entraria per aquí i a partir d'aquí explicar-li el teu punt de vista. Entenc el que tu m'estàs dient i això seria assertivitat, jo entenc el que tu m'estàs dient, però jo penso que també podria ser d'aquesta manera com ho veus. Perquè si tu vas a imposar igual que fa l'altra persona, tampoc no guanyar res. Sí? Vale, doncs us ensenyo un vídeo, són res, 1 minut 38, sobre el que és l'adaptabilitat. Algú ha fet gimnàsia rítmica quan era petita? Jo. Molt petita, Jo vaig fer de tot, gimnàsia rítmica, judo, ballet, tenis, de tot, La gimnàsia rítmica és una disciplina super estricta. No sé si heu vist alguna cosa. I de sobte va venir aquesta noia americana que es diu Simone no sé què, venia per aquí, i va fer un canvi dràstic amb una disciplina tan rígida com era la gimnàsia rítmica. Anem a veure-ho. A nivell de so no s'escoltarà. Bueno. No passa res, el mal so, després el podeu veure si voleu,
Ara és en Michael Jackson, que està ballant. Bueno, doncs ja està, què us sembla? Molt bé. Absolutament trencador. Això és el que hem de començar a fer amb les nostres vides, parlo en l'àmbit professional, jo sempre, Sí? Hem de començar a entendre que has de trencar amb tot el del passat. I només haig d'agafar aquestes competències transversals que hem definit abans. Aquelles coses positives que a mi m'ajudarà en qualsevol tipus de feina. Per què? Perquè a vegades aquest passat, no? Jo, ostres, vaig treballar amb no sé què i vaig estudiar això, clar, haig de fer això. Perquè és el que és obligatori per mi. Qui t'està obligant a fer això? Qui t'està dient que has de treballar de tal perquè vas estar treballant d'això? Tu no ets el que la gent vol dir de tu, tu ets qui tu vulguis ser. Llavors, si jo ara tingués una varita màgica total i no tinguéssim en compte si haig d'estudiar, si haig de fer, si haig de... De què us agradaria moltíssim treballar? Ostres, no sé, així sortint del que tu vulguis, sí, del que tu vulguis. Astronauta, vale, aceptamos astronauta. No ho sé, jo la veritat és que sempre he treballat en ambients culturals, diguem, i sí que m'agrada, i és el que d'una manera o d'una altra m'agradaria seguir estant en aquest ambient. Perfecte. Perquè també he provat alguna vegada treballar en altres i trobo faltar aquest punt de parlar i de fer cultura. Vale, però dintre de parlar i de fer cultura i dintre de l'àmbit cultural és cert que també ha canviat moltíssim. Ho veieu o no? Sí. També dintre de l'àmbit cultural m'he dedicat més, he fet diferents tasques com de comunicació, de gestió, d'organització o de vendes i sé que les vendes no són el meu i que prefereixo dedicar-me a l'organització, a la gestió o a la comunicació. Vale, però per exemple, jo simplement em deixo aquí caure. Tal qual estem avui en dia amb el món, tu pots estar fent un tema de gestió cultural d'aquí a Londres. Per què no? Sí, sí. Ho veieu o no? O sigui, el canvi és que abans tu havia de fer una feina que havia de treballar a casa, fins i tot l'altre dia, no? Ahir sortia a Telenotícies que estaven mirant com realment fer que tu puguis anar a la Vall d'Aran i estar treballant amb un wifi correcte. Per què? Perquè acabarem, i m'agradaria a mi poder fer això. Per què no em puc pensar com fer de gestió cultural a l'era digital? Què vol dir? Quin canvi s'està incorporant en aquest lloc de feina que em pot donar moltíssimes oportunitats. Temes de realitat virtual, per exemple. Sabeu que s'està tot el tema de 3D, realitats virtuals, tot això s'està incorporant moltíssim amb el tema de gestió cultural. I està fent espectacles superxulos que abans no podíem ni imaginar. Perquè si jo agafo una persona amb el tema de gestió cultural, necessitaré una persona que estigui al dia d'aquests canvis que estem venint a la gestió digital. Això seria adaptar-me a les necessitats del meu entorn amb l'ara, no amb el fa un any i mig. Veieu una miqueta el que estem dient? Sí? Jo recomano que comencis a mirar una miqueta per aquí, després us ensenyaré també on. Vale? Varita màgica? No sé. A mi el que m'agrada és com el servei. El servei a la gent. El servei a les persones, un dels àmbits de futur que te mueres, noies? Ho dic perquè no tot és digital. Tot el que és, perdó perquè és que m'emociono, tot el que és acompanyament a les persones té molt de futur. Et dic exemples, perquè et puguin aspecte d'això. Terapeutes, coach i tot això,
Però no només això, sinó acompanyament, per exemple, el tema de persones grans. Sabeu que ara és un nicho de mercado que te mueres. Per què? Perquè la piràmide està inversa i cada vegada hi ha més feines vinculades amb la gent gran. Que tenen pasta, tenen salut i temps perquè ja estan jubilats. S'estan cobrant més de jubilació que molta gent que està treballant. Llavors, dintre d'aquest entorn, per exemple, s'està posant molt de moda el walker talker, la persona que acompanya a persones a caminar i a fer-los acompanyament. S'està posant molt de moda també l'assistant, com la secretari d'abans, per persones, mira, és que vull fer un sopar, vull organitzar un viatge, vull tal, de manera personalitzada. Vull per temes diferents, i això estem parlant d'era digital, i veieu que no és digital. Sí? Amb tot això hi ha molt de futur. Fins i tot s'estan fent edificis per gent gran, sí? I dintre d'això, ho dic perquè l'atenció a les persones, com veieu, s'està ampliant moltíssim. I amb aquesta vessant tant d'empatia que tu tens, podria començar a veure, hi ha moltes startups vinculades a la tercera edat, que és la generació golden, que es diu ara, la generació d'or. Es tracta d'això, que veiem que dintre del que a mi m'agrada m'estan donant moltes opcions diferents dintre de l'era digital. Com ho veus, això? Veus? Començo a cotillar, començo a buscar informació. Després us he gastat uns links per poder també buscar informació. Sí? Suposo que en aquest tema també més sortir ara o tenir en compte el tema de l'ajuda telemàtica a persones que no tinguin la facilitat, no? Però no sé en quin punt està, si és un tema de gestories, poder, perquè clar, molts tràmits, moltes coses s'han de fer de manera telemàtica. Mira, justament... És que ara d'aquí ve serà tot molt telemàtic. Sí, està començant a sortir una nova figura dintre de les entitats públiques. Per exemple, el curs que vaig fer a Girona era per persones que estaven treballant d'agents digitals, que són persones que acompanyen aquelles persones que no saben com fer no sé què, per exemple la renta ara l'has de fer tota online, o una cita al CEPE o tal. Llavors, és cert que és una de les figures que està sortint. A l'acompanyar de persones que estan amb la bretxa digital i tot el tema d'assessories, per exemple, i tal, com cada vegada hi ha més persones que treballen per projectes, també, per exemple, el tema d'assessories és un tema que ara mateix estan en boom, perquè no és només empreses, sinó seria aquest vincle més amb persones com jo, que afirmat que podem. Sí? Jo vull que entengueu, quan parlem d'era digital, no vol dir que tot hagi de ser amb l'ordinador. El que sí que hi ha és aquest canvi de xip que nosaltres hem de tenir i que hem de pensar, ostres, Laura, vull continuar aquí, però és que ara necessites coses diferents, per exemple, dintre de recursos humans, que jo estava abans de recursos humans, el canvi està sent dràstic. Sabeu que el procés de selecció a l'inici el fan màquines, amb algoritmes, i que necessites posar les paraules claus amb el teu currículum perquè jo, màquina, et trobi. I no me la posis una vegada, posar-me-la 4 o 5 vegades perquè jo entengui que això és el que tu estàs buscant. El canvi és per tothom. El que no puc és quedar-me sense mirar-ho, perquè si no sí que m'estic quedant obsolet. Llavors, amb això volia que veiéssiu que si a la gimnàsia rítmica, que és una cosa com superquadrada, hi ha aquests canvis radicals, imagina't. I aquí, per parlar dels nostres sabotejadors, que hem parlat una miqueta, el que sí que m'agradaria és que penséssim si jo m'he adaptat amb el passat. Per al qual teniu una fulla amb aquest exercici, que del que es tracta és que siguem conscients de la nostra capacitat d'adaptabilitat. Com veiem, pensa en un canvi que tu has tingut a la vida, un canvi de passat. Quines són les pedres amb les que t'has trobat a nivell personal, a nivell professional, a nivell tecnològic? Amb quines eines et van ajudar? No parlem només de recursos materials, amb quines eines? I com et vas sentir a l'inici, quan vas tenir aquest problema, i com et vas sentir al final? Sí? El podeu escriure i si després hi ha algun que no voleu comentar, no el comentem. Però és un exercici per vosaltres. O sigui, no és que no poso això perquè després la Laura m'ho farà llegir i no vull llegir-ho. No. L'exercici és per vosaltres. Si després alguna voleu comentar alguna cosa, el comentem.
Però vull que comencem a donar-nos compte que tenim moltes eines, molts recursos i que molts d'ells ja els hem fet servir en el passat. Aquest és l'exercici. Llavors, un canvi que he tingut a la meva vida, professional, personal, el que sigui, i es tracta de veure com l'he tirat endavant. Sí? Dubtes? Més o menys. Quines eines vau fer servir per tirar endavant aquest canvi que voldria comentar-ho? Primeres eines. Sí, que he vist que has posat moltes. Bueno, m'he enrotllat una mica. No, buscar recursos. Doncs en aquell moment havia de gestionar com deixar la feina, informar-me si tenia dret a alguna ajuda o subsidi, perquè havia de canviar de país. Vivia a l'estranger, vaig estar 10 anys visquent fora i volia tornar. I clar, a Itàlia tenia feina, tenia casa, tenia de tot i era com un salt al buit, no? De dir, bueno, ara com ho faig això? I les eines va ser això, buscar recursos d'informar-me, sí que tenia dret a un subsidi, llavors
venir aquí, buscar... Vaig decidir seguir formant-me, fer un postgrau i sobretot per conèixer, actualitzar coneixements i tal, i per fer networking, perquè no sabia per on començar a buscar feina tampoc. Parlar amb els amics per trobar un lloc on viure assequible, tenia una amiga que havia separat, llavors vam anar a compartir pis i facilitar-me la vida en el sentit que comptava amb pocs recursos econòmics i havia de començar de zero. Buscar informació, una de les parts importantíssimes moltes vegades amb la gestió del canvi. Quanta més informació tinc, més eines tinc per prendre decisions. I el tema del networking i dels contactes i de socialitzar-se, que també ens ajuda moltíssim. Llavors veig que haig de prendre una decisió. Què puc fer? Primer de tot, buscar la informació i a partir d'aquí prendre la decisió. Molt bé. Quines eines voleu comentar? Ajuda externa professional, per exemple. Per exemple. Moltes vegades tenim una visió externa, en principi objectiva, que no es tracta que et doni consells, sinó diferents punts de vista, o que et digui, ostres, mira, és que tu no t'adones compte, però tens aquestes opcions. Ens pot ajudar perquè si una vegada, més quan tinc un problema, estic tan amb aquest problema que ens costa veure les possibles opcions. Molt bé. Doncs a nivell personal, un psicòleg. Prendre també aquesta psicòleg, Clar, sí, perfecte. A nivell personal va ser buscar ajuda. Un vincle que tenia molt amb ma mare i va haver de perdre aquell estigma que hi ha, no? Més que estigma és que era una dependència o era qui l'explicaves tot i qui et deia el que ella pensava. I jo m'escoltava molt, podia fer o no el que ella digués, però era el simple que sabia. I veure que marxa aquella persona per una feina, doncs és molt dur. I per mi concretament, per tothom. I llavors, l'eina va ser buscar ajuda, buscar un psicòleg. Al final, busca psicòleg, fins que te n'adones que si no és amb una ajuda mèdica i després a nivell laboral, d'haver de passar d'un treball fixe, que penses que tota la vida treballes d'allò, amb una responsabilitat, que penses que sempre, i que sempre treballes amb logística i amb el que tu has fet i has estudiat no sé què, doncs el que m'ajuda per sortir de veure que l'empresa va tancar, que tot el que va passar, la formació i les sessions com ara, per obrir una mica els ulls a tots els canvis que hi ha i afectar la idea de que pots fer més coses que no el que estaves fent, que pensaves que no valia d'una manera per fer allò. Te n'adones que ets polivalent. Exacte. La formació avui en dia, tenint en compte que canviarem entre 3 o 4 vegades de feina, és imprescindible. Està tot el dia, perquè també ens saturem. Ara hi ha l'ecoansietat, que està molt de moda, que és aquesta ansietat per a tanta informació. Però no em puc quedar parada. Haig d'estar sempre al dia d'allò. Ara sí que és cert que jo m'haig de centrar en 2 o 3 coses. No puc voler estar informada de tot perquè no llegamos. Però aquest punt d'estar-nos superinformades ens ajuda a adaptar-nos a possibles canvis que tenim. Perquè, moltes gràcies a les 3. Com veiem, tenim moltes emocions i molts de recursos per tirar endavant aquests canvis d'emocions que tenim. Perquè ja ho hem fet amb el passat. Llavors, a mi no m'ha d'assustar el canvi amb el futur perquè jo ja he fet aquest canvi amb el passat. Que era una miqueta aquest exercici. Què és el que veiem? Que hi ha un canvi de paradigma de manera de treballar. Un canvi total. Passem de la cultura del tenir, aquest consumisme total i tal, a una cultura molt més orientada a l'ésser, al ser. Des de l'era industrial, ara estem a l'era del coneixement, ho dèiem ara, aquest coneixement continu. D'una mentalitat d'empleat, de vinc aquí, faig les 40 hores i faig no sé què i tal, a una actitud emprenedora. I parlo d'actitud, perquè tu pots estar contractada per una empresa, però avui en dia les empreses busquen persones amb actitud emprenedora. Aportar idees, ser visibles, ser proactives, adaptar-te al canvi ràpidament, i això és actitud emprenedora. I és una de les coses que podeu posar al currículum. Tinc una actitud emprenedora. Orientació al propi interès, jo mime conmigo, i cada vegada veiem que som més socials, que estem més pendents, que sigui l'ecosistema, necessitats dels altres, etc. La feina com a treball i esclavitud
no? Hem estat molts anys allà a la feina com a vocació i realització. Jo sé que queda molt maco això, però realment sí que estem veient, i les noves generacions sobretot, estan anant molt per aquí. Prefereixen guanyar menys i tenir feines que els agradin de veritat, que no té per què ser guanyar menys segur, ojo, però sí que és cert que avui en dia hi ha dos tipus de mercats. Un mercat de merda, i tal qual ho dic, sí, veritat o no, amb salaris molt baixos, amb temporalitat, amb precarietat total. Hi ha un altre mercat laboral que no és aquest. I a nosaltres el que ens interessa és anar a aquest altre, que està molt més posicionat amb el que parlàvem ara, àmbit més relacionat amb persones, amb creativitat, amb noves idees, i com veieu sí que hi ha la part digital, el big data, el machine learning, tot aquest rotllo, però hi ha una part molt de relació amb persones que no necessita la digitalització vista com que màquines i tot això. I aquí hi ha molta la part més social, més d'educació. S'obeeixen ordres com es proposen idees. Hi ha les noves metodologies que es porten ara, que són la metodologia Agile, amb la qual el treball d'equip entre elles va corresponsabilitzant i co-creant, perquè la col·laboració comença a ser una de les paraules de moda per la gestió de treballs en equip. Ho dic perquè són paraulotes que també podeu fer servir a les entrevistes, al currículum, etc. El treball col·laboratiu, el co-crear, tenir la responsabilitat de la feina que fas, etc. Es ven més online, offline, ara com sabeu cada vegada es ven més online. Això és un canvi amb els clients i és un canvi amb les relacions. Per lo que també a mi que em parlis en l'entrevista i amb el currículum de satisfacció del client, d'entendre la necessitat del client, del marc del client, tot això és importantíssim. De la inconsciència ecològica a la consciència ecològica. És cert que ara les empreses estan canviant els seus valors per obligació. Per exemple, McDonald's va canviar el seu vermell que tenia per un verd, perquè se suposa que així entenem que els seus productes són més ecològics. Que entrarem en un altre tema. Però sí que és cert que, com veiem, tot això també està canviant la manera de treballar i la manera de produir de les empreses. I d'humans, és cert que passem a humans i robots. Estem preparats per treballar amb robots? Ja estem treballant amb robots. Ho veieu o no, això? El mòbil avui en dia és un robot, quasi. Ja ni dir-vos que Alexa és un robot que tens a casa, que està escoltant les teves converses al 100% i que després aquesta informació la passa a Amazon i a Google. Perquè tot això són robots que nosaltres ja estem incorporant en el nostre dia a dia. Quan diem estàs preparada per treballar amb els robots és que ja ho estàs fent. Per lo que ens hem de treure aquest sabotejador que tinc, perquè al nostre dia a dia estem plens de robots. Els chatbots aquests, sabeu, no? Que tu obres una pàgina web i et surt, hola, ¿en què puedo ayudarte? Això és un robot. Moltes vegades quan tu parles, que és tremendo, l'altre dia estem que parlar amb una, dius sí, no, fea, no sé què, no? Que dius, ostres, per favor, es pot posar una persona d'una vegada? Estem ja, amb el nostre dia a dia, molt rodejat de robots. Ens hem de treure aquesta pedra de que, ostres, és que treballar amb un robot. El robot no serà el típic que veiem a les sèries en figura de robot, tot i que ja existeixen. No sé si va veure l'altre dia que amb les eleccions de Madrid hi havia robots davant d'algunes... Bueno, sí? Això serà el de menys. També hi ha robots, perquè veieu la part bona, que a Japó estan acompanyant a les persones grans amb la veu d'un familiar a les residències. Ostres, això em sembla molt maco. Hem de començar a entendre que tot el que fan els robots no és dolent. I una de les coses que fan és ajudar-nos amb el nostre dia a dia. Per lo que quan cliques una tecla en un ordinador, en el fons hi ha un robot darrere que està fent una sèrie de feines que abans feies tu. I se suposa que és per ajudar-nos amb el nostre dia a dia. Doncs com hem de començar a canviar el xip envers els robots. Per què? Perquè la nova manera de treballar que dèiem, la digitalització és aquesta de baix. Veieu el canvi de xip, Aquí estàvem parlant de la jerarquia d'abans,
comencen a haver-hi jerarquies d'equips, que vol dir que cada equip, veieu que hi ha un quadrant més gran, sí que té un responsable, però entre tots es fan la feina, però és que al final acabarem amb aquest equip d'equips que és que nosaltres col·laborem per un projecte, encara que tu estàs en un departament, després col·laborem nosaltres tres, per lo que la persona ja no depèn d'un jefe, sinó que s'anirà canviant depenent dels projectes amb els que treballi. Aquest és un canvi radical a l'era digital amb la manera de treballar. Què necessitem per a aquest canvi? L'adaptabilitat que hem dit, sobretot autonomia, per això deia allò de l'actitud emprenedora. Perquè ja no necessito una persona que m'obeeixi, sinó que necessito gent molt adaptable, proactiva, dinàmica, amb idees, amb creativitat i amb un bon networking i una bona capacitat emocional de poder-se adaptar a treballar amb persones molt diferents. Aquest és un canvi dràstic també a l'hora de la manera de treballar. No sé si us ha passat en alguna empresa trobar-vos alguna cosa així. S'està començant a incorporar fins i tot a poc amb entitats públiques. O sigui que si estem per ahí, vol dir que comencem a veure-ho. Per exemple, el BBVA va ser la primera empresa que va començar a fer això, aquí a Espanya, Spotify, Apple, totes aquestes, però estem parlant d'empreses molt petites, fins i tot emprenedors, que el que fas és, a través d'una sèrie d'eines, que tots tinguem molta transparència, però ho tinc aquí després, em sembla. Són equips amb els quals hi ha transparència, són corresponsables, hi ha una bona comunicació i sobretot volem gent que estigui realment feliç o potencialment, com hem dit abans, valorat amb aquesta feina. Per lo que jo el que vull de tu quan vens a fer l'entrevista és veure això. Vull una persona que vingui a l'entrevista en plan «Hola, que xulo això!», no? Exagerant, «Hola, que xulo això, no sé què, perquè m'interessa el vostre projecte, perquè tal, a part em veig que aquí podré ajudar-vos, no podré aprendre». Que és una de les coses que diu molt a l'entrevista de feina. «Es que yo quiero un sitio en el que pueda aprender». És que no et pago perquè aprenguis. Un poco bruto, però és això. És que tu m'ajudaràs a mi com a empresa. Llavors el canvi de xip amb la nostra comunicació, amb la nostra marca digital i a l'hora també d'anar a fer les entrevistes és importantíssim. Per què? Perquè per aquí ja no treballem per hores treballades, sinó que com veieu es defineix l'esforç i no el temps. Això vol dir que jo et diré mira que hauràs de fer això i tu m'has de dir, ostres, doncs jo per això penso que necessito tantes hores, ¿vale? Però al final a mi el que m'interessa és que al final dels 3 dies hagis fet això. Si ho has fet a menys hores, millor per tu. No sé si m'explico. Veieu que aquest canvi és heavy? On ho podem fer? Aquelles empreses que ja han tret el baby boomer i han fet el canvi generacional, sobretot amb les pimes. Doncs jo és un dels temes que miraria quan vegi el tipus d'empreses amb el que m'interessa anar. Perquè si vaig a les empreses tradicionals de tota la vida, que encara treballen d'aquella manera, serà l'altre. Si jo vull començar a treballar d'una manera diferent, hauré de buscar també a les empreses en les que estan treballant així. Però quan comences a treballar així, el canvi és dràstic, perquè entre nosaltres ens organitzem per fer la feina. Sí? Important, I sobretot el que es tracta és de fer visible el que no és visible, perquè es fa amb una sèrie de... No sé si coneixeu el Trello, són una sèrie d'eines amb les quals tu tens tot de manera transparent, amb tot l'equip, per que qualsevol persona pot saber com estan les coses. I és una manera també de deixar plasmat la feina que fas. I ho dic en positiu, per què? Perquè moltes vegades els responsables d'àrea no tenen clar la feina que fas. Si tu vas saturada, diuen, bueno, pues tampoc és per tanto. Aquest canvi és confiar plenament en les persones que treballen amb tu, tenir transparència absoluta i el responsable d'àrea el que fa és ajudar la resta, no imposar. Sí? I quines són aquestes competències que realment necessitem avui? I com veieu, hi ha alguna digital, habilitats digitals, però totes les altres no ho són. Resiliència, que és aquesta capacitat d'adaptar-nos, pensament crític, per això, per exemple, tu que comentaves aquí de buscar solucions i tal, és aquest pensament crític i analític que ens ajuda
anar a veure més enllà del que veig a primera vista. El compromís, però no sé què dius, no, és que sí, me siento muy comprometido. No, no, és que realment faig el que sigui per ajudar a que surtin les coses i per ajudar els meus companys. Flexibilitat, el treball en equip, la mentalitat de creixement. No sé si heu sentit molt aquesta competència, però parlem del creixement tant jo com a professional com del creixement de l'equip. És una mentalitat de cada dia pujar com un peldany, com aprenem amb l'ensai i error, perquè en aquest tipus de noves empreses no es va buscar qui s'ha equivocat, ni molt menys, si veieu el canvi, sinó que el que nosaltres volem és, dic nosaltres perquè em sento molt identificada amb aquesta mentalitat, és acabar d'analitzar què ha passat perquè no torni a passar. Però com que la feina la fem entre tots, no hi ha un responsable de l'error. Es busca com millorar. L'aprenentatge constant, la creativitat, presa de decisions, ho hem comentat, habilitats digitals, que vol dir, parlàvem abans, ostres, què necessito per fer la feina? I avui en dia hi ha moltes maneres de formar-nos, fins i tot de manera econòmica. Dèiem, al YouTube hi ha un munt de cursos a tot arreu, hi ha cursos als MOOC, els coneixeu? Sí? La resta, no? Sí, jo normalment utilitzo molt el Cibernarium i no sé l'activitat, però sí que els conec, m'han parlat d'ell, jo no n'he fet cap. Els MOOC són uns cursos online, que són gratuïts, que venen de moltes universitats. Llavors, hi ha per exemple Coursera, edX, Miríada, que tot això són plataformes online de fer cursos. Llavors, una manera de començar a formar-me de coses que em puguin interessar, són cursos d'unes 4 setmanes, 6 setmanes, tot online. Et diuen, vols incorporar la fundació i pagar $60? Sí o no, però no cal pagar-los. Però és una manera de començar, per exemple, si em vull reinventar, començar a incorporar la paraula que a mi m'interessa al meu currículum i començar jo a tenir els mínims coneixements perquè jo, com a reclutadora, tornant, necessito que tu em diguis les paraules tècniques o que facis servir un vocabulari professional relacionat amb el que jo t'estic, amb el que tu estàs buscant feina. Llavors, els MOOCs m'ajuden per formar-me i m'ajuden també, per posar el titulito amb el meu currículum i que l'algoritme ja trobi aquella paraula clau al meu currículum. Sí? O sigui que crec que és superinteressant. La cooperació, que hem comentat abans, importantíssima, i el treball col·laboratiu. I aquí us deixo un link a Eurecat, que ha fet, vaig col·laborar amb ells fent uns cursos de formació online, però ells tenen un ventall d'un test de competències, que no és només el test, sinó que també tenen alguna capsuleta de formació virtual, online, d'aquestes competències. Llavors, tu pots fer el test de competències, diuen, ostres, has de millorar, sempre parlem de millorar, la comunicació, doncs tens unes capsuletes de comunicació també. Per que em sembla que és interessant. A part de també a Barcelona Activa també tenim un test de competències. Què hauré de fer? Hauré de començar a incorporar aquestes paraulotes al meu llenguatge, veieu o no? Per què? Perquè, per exemple, la planificació i organització és una competència que tothom posa al currículum. Llavors jo m'avorro com un burro. Comencem a fer servir aquestes competències i moltes altres que són actuals, que jo veig que tu estàs al dia, i no posis, sisplau, amb el currículum, ja que et tornem, només el nom de la competència, sinó que explica en què ets bona amb aquesta competència, com hem fet amb la capacitat. Soc bona amb escolta activa, ja, però què vol dir això? No, és que em poso la pell, és que faig no sé què, explica'm això també. I sobretot, com puc liderar-me i autoliderar-me. Aquí tenim 12 punts claus. Avanza des de la calma, però con agilitat. Vol dir que no et saturis. Estem tan saturats. No et saturis, però no deixis d'avançar. Muéstrate como eres, de carne y hueso. No busquem persones que siguin totes super... Per exemple, avui en dia es busquen moltes persones introvertides amb els equips. Per què jo soc introvertida? Entre altres coses. Perquè una persona introvertida és observadora. Està pendent de la resta. I té moltes més capacitats, no que la resta, però que a mi m'ajudarà que hi hagi aquest treball en equip,
perquè serà la persona que cohesionarà a la resta de les persones de l'equip. Si tothom és superextrovertit, tenim enganxes amb l'equip. Llavors, no et venguis una cosa que no ets. Sí? Primer, tu estaràs més equilibrada amb tu mateixa i més segura. Aquí parlem d'entrevista, Si tu vas a una entrevista i m'expliques tal com ets tu, que no si m'expliques una cosa que no ets. Perquè llavors amb la comunicació no verbal que comentàvem abans, jo veuré que hi ha alguna cosa que no m'acaba de quadrar. I si no em quadra, no et contracto. I potser no soc capaç de definir què és el que no em quadra, però és que m'estan dient, Laura, és que hi ha alguna cosa que la comunicació verbal t'ho està dient, en canvi de paraules t'està mentint. Llavors, sou vosaltres mateixes. Ara, explica'm amb potència. Sí? Muéstrate cómo eres, cuida tu talento. Aquí parla tant de lideratge com d'autolideratge, per si hi ha alguna que la tradueixo. Però cuida el teu talent. Ets el teu millor tresor. No ho oblidis. Comença a creure't. Què és el que jo faig amb alguns cursos? Els faig fer com si fos una nube de paraules. Amb les competències que hem definit, amb els teus valors, amb allò que ets superbo, amb allò que realment t'apassiona. Amb tot això fas com un puzzle, fas un núvol de paraules i preguntant a les persones que et coneguin com et veuen, és que et surt una cosa superpotent. I tu poses allà on estàs treballant, on estàs buscant feina, tu poses allà a la paret i el dia que tens una miqueta d'això em dius, a veure, ostres, Laura, però si tens això i tens l'altre. O allò no, hem de començar a creure molt més en nosaltres. Anticípate per evitar el ruido, el que parlàvem de que no esperis a veure què necessita el mercat, sinó investiga i anticipa't per fer-ho. Comunica estratégicamente, tant emocionalment com professionalment, atrévete a equivocarte, cuidar los detalles. El tema de les emocions, cada vegada es contracta més per emocions, comentàvem l'altre dia, importantíssim. Primer, conèixer-te a tu abans d'intentar ser empàtic amb la resta, això és molt important. Recorda que el treball en equip és clau i això ho hem de parlar a l'entrevista de feina. Parlen de tu, però parlen també de com treballes amb la resta i no només posant treball en equipo. I si no te llevan la contraria tens un problema, el que parlàvem abans, que em deies, ostres, com faig? No vulguis que tothom pensi igual que tu. Ara tens que tenir la mentalitat oberta per poder parlar de totes les coses. Iniciativa. Quins recursos tinc per introduir-nos a les noves necessitats del mercat? Tot això són noves possibilitats del mercat, la transformació digital. I són possibilitats de feina. Hi ha dos que són mentida, que sempre les poso per veure si les coneixeu. Vehicles autònoms, està clar, Diuen, i mira, t'havia vaig penjar el link un de Vodafone que deia que el 2025, jo ho veig una miqueta a prop, però que els cotxes com aniran amb el 5G, que no hi haurà ni semàfors, perquè s'autogestionaran entre ells. No sé si algú ha anat a Xina, vaig anar a buscar la meva filla a Xina, i allà feien això. Si tu allà anaves i tenies que anar amb el mateix pas tota l'estona perquè llavors els cotxes t'estivaven. Una miqueta així caòtic, seria més o menys el mateix. Això és el que diuen que faran el 2025 els cotxes. I ara mateix els cotxes no van sols per un tema d'ètica, perquè davant d'un accident aquí mates. A l'avi que passa, a la persona que tens dintre, però ja podrien anar autònoms. Fins i tot hi ha una universitat a Anglaterra que ja funcionen sense conductors. O sigui que dintre de la part de vehicles autònoms hi ha moltes possibilitats de feina. Tot el tema de la mobilitat, com sabeu, està canviant moltíssim. El tema de computació cognitiva, us sona, no us sona? La part de computació cognitiva el que fan és com són els propis ordinadors els que van aprenent amb tota la informació que tenen. Per exemple, això del catch-up, o això com es digui, nosaltres estem ensenyant a les màquines a través de quan et diuen això és un semàfor i tu li dius sí, és un semàfor. Sí? A l'assistent virtual, evidentment això ja ho tenim dominadíssim, veieu que ja ho tenim al dia a dia que te mueres. Intel·ligència artificial, claríssim també. El 3D, sí, ara estem ja imprimint menjar amb 3D. 4D, això serien les ecografies aquestes que et fan, el bebè i tal. El 5D, és que ara mateix, per exemple, estan imprimint un material
que és així per la construcció i quan li dona el sol, per agafar el màxim de l'energia solar, ell mateix es posa pla, amb uns nanosensors que tenen, o sigui que això sí, ja existeix. El 6D, no, això no existeix. Big Data, treball de futur, això de recursos humans, per exemple, està molt incorporat al Big Data, es parlava del tema dels currículums. El Big Data se suposa que ve a ajudar-nos, i a partir d'aquí es poden treure molta informació. El Deep Learning, l'aprendizaje profundo, sí, això són els que fan les màquines arrel de tota la informació que tenen del Big Data. Ho dic perquè comencem a veure que tot això ens pot ajudar. Machine Learning, el mateix, aquest aprenentatge continu que fa que fins i tot puguin preveure el que tu voldràs. Per exemple, hi ha una sèrie de neveres ara mateix, no sé si les coneixeu, que tu dius, mira, jo vull que sempre a la nevera hi hagi 4 ovits en línia, 2 no sé què, 2 no sé quantos. Quan ja t'has pres 2, ja t'estan demanant perquè t'arribi a casa i tu no hagis de demanar res. És que això m'agrada a mi, El Digital Twins, us sona això? El què? Digital Twins. Això és que amb la realitat virtual ja no fan, abans tu havies d'imprimir un mostrari per veure un test per veure si estava bé, però ara això ja ho fan amb els ordinadors per lo que s'estan optimitzant, tot el tema de costos, de producció, etc. Vale? No passa res. Blockchain no és només el Bitcoin. Per exemple, l'altre dia al Carrefour tu podies uns ous amb el blockchain veure la traçabilitat per veure si realment eren ecològics o no. Això també és blockchain. Indústria 4.0, intel·ligència exponencial, realitat virtual, que això deien que per exemple amb el tema de cultura té molt de futur i tot el tema ara mateix estan ensenyant pisos de lloguer amb realitat virtual, això ho sabeu, no? El IoT, Internet de les coses. Sí? No cal, no? Pues exemple, això està claríssim tot, Fins i tot hi ha unes culleres que quan tu vas menjant et va dient les quilocalories que estàs menjant. Imagina, Vale? La realitat augmentada, el grafeno és aquest material que ara està tan cotitzat, que aquí hi ha per Cuenca o per Càceres hi ha moltíssim, i que s'està esgotant, que és el que necessiten per fer tots els xips. I la computació quàntica, que també. Tot això és el que ve, però no és que ve, és que ja està ara. Jo haig d'entendre com tot això s'incorporarà a la feina que jo vull. I m'hauria de començar a buscar informació perquè, clar, si jo vull buscar feina d'això, m'haig de començar a preparar, com us deia, no només a nivell de vocabulari tècnic, sinó a nivell d'incorporar-ho amb el meu dia a dia. Per exemple, amb el tema de tèxtil que parlàvem abans, ara mateix els patrons ja s'estan fent en 3D. Això és des de fa un any, com a molt. Amb un tema que era com abans molt de l'any de la catapum. Sí? Llavors, com que vull que entengueu que fins i tot aquell sector que sembli que és molt antiquat i que no incorporarà, segur que ho incorpora. I com podem fer per informar-nos de tot això? Doncs dintre de la Generalitat de Catalunya teniu elecció, no entraré en tot perquè ho hem comentat, però sí que vull que veieu, això és l'any passat, on ve les feines de futur, això ho tindreu després, però perquè veieu que això ja està aquí a Catalunya d'una manera molt, molt, molt ficada, ho hem comentat tot, que la indústria 4.0, el tema per exemple de Green Tech, tot el que són tecnologies vinculades amb l'ecologia i tot això té molt de futur, les ciències biològiques, l'economia silver, que seríem nosaltres, després està la Golder, i tot el tema de videojocs, per exemple, també la veritat és que som una sèrie internacional de videojocs. Sí? I això perquè vull que entengueu cap a on anem i que no podem deixar de veure-ho, que és com serà el consum el 2030. Teniu, per no... Però una miqueta el que ens diuen és que tu podràs olorar a través del mòbil. Tu podràs comprar una cosa, una colònia, i podràs olorar la colònia a través del mòbil. Sí? Que és el que dèiem de l'aroma digital. El tacte també, tu podràs acabar tocant. Sabeu que ara mateix tu pots provar-te la roba amb la realitat virtual, perquè t'agafen la teva mida i tal i qual, i pots
abans de comprar-la, no? Pues provar si et queda bé o com et queda o com no et queda. És que és una passada tot això. Comencem a veure el canvi, El tema de la privacitat, per exemple, tot el tema de ciberseguretat també té molt de futur. No m'ho identifica més, però sí que us volia que tinguéssiu aquesta informació per entendre cap a on anem. Per això aquí us he deixat diferents informació per veure on puc trobar. Per exemple, la pàgina de CETECNO, és una pàgina molt bona del Centre de Tecnologia d'aquí de Catalunya, en la qual teniu informació de cadascun d'aquests moments. Espera, ja vaig mirar un momentet, perquè sí que crec que val la pena. Perquè aquí teniu moltíssima informació sobre aquests sectors que hem comentat que tenen tant de futur. Fan conferències, si us podeu apuntar, la veritat és que està superbé. Bé, perquè són recursos que tenim accessibles i que no els coneixem. Tenim aquí tota informació dintre de coneixement i talent. Teniu el centre de coneixement. A veure si us fica, accedir. I aquí tenim els sectors emergents que hi ha ara mateix a Catalunya. E-commerce, educació, elements transversals, emprenedoria, energia i recursos, que és un altre sector superpotents avui en dia, la indústria alimentària. Com veieu, aquí teniu tots, el tema de disseny, cultural, la part cultural que dèiem. Llavors, dintre de cadascun d'aquests sectors teniu informació concreta per conèixer molt més aquest sector en l'àmbit tecnològic, per començar a agafar aquestes paraulotes que necessitem. Què més tenim aquí? Tenim molta informació que ens parla sobre el futur que serà. Tècniques de blockchain, ciberseguretat, el futur del treball. Per què? Perquè d'aquí puc treure idees sobre treballs del futur que potser no m'havia plantejat. Penso que és una eina interessant que mirem. Us he deixat aquí informació sobre el mercat del futur i aquest que és de la Generalitat, que és molt bo, us dona informació concreta de quantes persones estan treballant en aquest lloc de feina aquí a Catalunya, quin és el perfil que es demana, etc. Perquè ho mireu i cotilleis. Igualment, si necessiteu alguna cosa en concreta, també podeu contactar amb mi i ho parlem. Anem a veure una miqueta de com entendre aquest nou entorn digital. Encara segueixen dient amb els avions, ponga el respaldo en posició vertical, quan els respaldos ja no es mouen. Potser fa 5 anys que no es mouen els respaldos dels avions. I encara les hostesses continuen dient la mateixa frase. Per això és tan important que entenguem que hem de fer aquest canvi de xip, sí o sí. I com? A través de la nostra marca digital. Ens hauríem de buscar a Google i començar a veure com ens estem posicionant. Com veieu, tenim WhatsApp, que és la líder que te mueres. Per WhatsApp, Facebook, sabeu que tot és el mateix. YouTube i Google i YouTube, com que són eines visuals, estan pujant moltíssim. Per lo que ens podem plantejar a veure si volem fer alguna cosa allà o no. Jo estic ahí. I per últim tenim que LinkedIn és la primera a nivell professional. I té més de 13 milions de persones. Jo no entraré a LinkedIn perquè demà teniu una sessió molt bona, però vull que entengueu que una part molt important de la marca digital és què és el que diu les xarxes de nosaltres i sobretot LinkedIn. Per al que no em puc permetre avui en dia no tenir un bon LinkedIn. Sí? Importantíssim, I jo el que us recomano abans de la sessió de demà és posar al Google el vostre nom i cognom i veure què és el que esteu dient al món. Una altra eina que us he comentat abans és el Trello, això és una imatge, però és una eina molt agile, perquè com us deia es fa servir molt per la transparència, i aquí us he posat un exemple del que seria una recerca de feina, i jo podria tenir passos com aquests. A la prerecerca, què haig de definir, quin és el meu repte, quines són les paraules claus,
estic investigant el mercat, no l'estic investigant. Sí, llavors són una sèrie d'eines. Jo, si voleu, em podeu enviar un correu i us compartiria aquest Trello, perquè són els diferents passos que hauria de fer més o menys sí o sí per començar a posicionar-me dintre del nou mercat laboral. Llavors, de què es tracta? Que amb aquesta planificació que deia Araceli, a la recerca de feina és importantíssim. I tinc un munt d'eines que em poden ajudar a que aquesta recerca de feina sigui més àgil. I parlem d'eines digitals. Per això tenim aquesta, no entraré a cadascun perquè això és un altre curs, però sí que, com veieu, pautar-me des del tema de les autocandidatures, el tema de missatges a persones, de contacte amb persones, que em puguin donar informació, tot això és importantíssim. I sobretot el seguiment. Perquè moltes vegades fem moltes accions, però no seguim les accions. Envio un currículum i no truco per veure si l'han rebut, o faig una entrevista i no truco per agrair, o no envio un correu per agrair l'entrevista. Són aquests petits detalls els que moltes vegades farà que truquin o que no et truquin. Anem a eines concretes digitals que em poden ajudar amb això. Dubtes o preguntes? Anem a eines senzilles que ens poden ajudar a això. Per exemple, jo sé que no es veu molt bé la imatge, però vull que veieu el concepte. Si jo començo a crear-me la meva marca digital, el primer que hauré de fer és definir quines són les meves paraules claus. Per què? Perquè abans hem parlat que la recerca comencen a fer algoritmes. Una manera de saber quines possibles paraules claus podria posar és a través d'aquesta pàgina que es diu Answer the Public. Això és màrqueting digital puro i duro, us ho dic a partir d'aquí. Què fa aquesta pàgina? Podem posar només una paraula o dues paraules i només la podeu fer servir una vegada al dia com a gratuïta. Però el que em diu és, si tu poses una paraula, quines són les preguntes que la gent fa a Google envers aquesta paraula? Això em pot ajudar a buscar paraules claus i a començar-me a posicionar, perquè una de les coses que hem de fer a LinkedIn i a nivell general a Google és començar a escriure articles jo, que jo ho tinc ahí pendiente, però... perquè això em posiciona com a experta. O sigui, el primer que hauré de saber és què quiero hacer con mi vida, a partir d'aquí defineixo les paraules claus i haig de començar a posicionar-me dintre de les xarxes conforme jo sé de lo que estoy hablando. A mi la paraula experta no m'agrada perquè amb el que està canviant avui en dia tot no hi ha ningú que sigui expert en res, però sí que si jo vull anar per A hauré de començar a llavors, qui té una pàgina web? Pàgina web pròpia. Hi ha una eina que es diu Google Sites, que jo la recomano perquè té plantilla per fer currículum. És de Google i com que és de Google es posicionarà molt bé, es posicionarà a dalt de tot quan em busquin amb el meu nom i és una manera de tenir com una landing page, com una pàgina web amb el meu currículum. És molt senzill, que ja té com 3 plantilles i l'únic que fem és omplir aquestes plantilles. Per què ho dic? Perquè això ja em comença a posicionar i a partir d'ahí podem fer també publicacions. I si tenim això, aquí no ho tinc posat, però també podríem tenir el Google My Business de Google, que a partir d'aquí, per exemple, jo penjo fotos a vegades d'algun slide d'alguna presentació o poses els serveis o tal, i vulguis o no, tu veus, mira, 70 persones han vist la teva foto, i dius, mira, doncs que bé. I de manera absolutament gratuïta. Per lo que jo em puc començar a posicionar de manera gratuïta amb eines de Google. Ho dic perquè Google té moltes eines i només coneixem 3 o 4. Aquesta de T9 Labs, el que està molt bé és perquè una de les coses que hauré de fer per la meva marca personal és començar a tenir una imatge de marca. Que jo ho dic, però ja sé que després tampoc ho faig, però bueno, tema de temps. I jo aquesta li puc dir, vull imatges que tinguin aquests 2 colors, perquè vull que la meva imatge sigui equilibrada i vagi de verds i blaus. Per què? Perquè jo hauré de decidir també en quines xarxes vull estar. Vull estar a Instagram, per exemple, tot el tema de les mans, que tu deies que eres tan bona. Instagram és la pàgina amb diferència. A part, a Instagram també, si tens el perfil professional, ha obert una part d'e-commerce, que això fa 2 setmanes,
que realment és per ajudar una miqueta que els emprenedors puguin vendre coses a través d'Instagram. I ara mateix Instagram funciona superbé. Vull tenir TikTok. Ara mateix és una de les xarxes que funciona millor. O sigui, ja està desbancant Instagram amb diferència. Ho sento, però és que jo haig de parlar d'això. Però jo estic dient, haig d'estar totes? Què penseu? No. No. Vale? Però és que és impossible. És que és impossible. O t'hi dediques a això, la teva feina és actualitzar les teves xarxes. O si no... Per això hi ha una feina que està sortint molt, que és la de això de la persona que porta el teu màrqueting digital, perquè és que al final tu o treballes o fas això, però no pots fer les dues coses a la vegada. Sí? Però que sapigueu que aquesta part és molt important. I també us poso aquesta de titulares, perquè aquí el que et diu és, amb una paraula clau, et diu quines possibilitats per fer blogs o per fer articles. Perquè sí. Perdó, agafo un boli. Sí, i tant. Se m'ha trencat i m'estic... Gràcies. Vale, llavors, com veieu, quina eina és molt important de la meva marca digital? Començar-me a posicionar-me, començant a crear contingut. Perquè totes sabem de moltes coses. Llavors, ens hem de treure aquest sabotejador de que és que com vull escriure jo un artículo, vale? Perquè si jo ho faig, vosaltres també ho podeu fer. Sí? Sí. Vale, llavors, hem de començar a preparar-nos i pots dir, ostres, doncs mira, m'agafo un dia a la setmana i escric aquell dia 3 articles i després els vaig pujant a poc a poc, per exemple. Sí? I eines per gestionar el meu temps, perquè una de les coses que hem de veure és que avui en dia tenim moltes eines que em poden ajudar a nivell digital i no digital a gestionar el temps, perquè un dels punts importants quan estem en recerca de feina és tenir una agenda ben controlada. No es tracta d'estar 8 hores buscant feina, es tracta de ser àgils i productives les hores que estiguem fent. Per això, a dalt de tot teniu la del Trello, que us he ensenyat abans, que seria una de les eines que em podria ajudar. Després tenim recordatoris de Google, de OneDrive, no? Les llistes aquestes famoses, per colors, per tal, que t'avisen, que et diuen, que no sé què. Vale? Tenim el Notes, per exemple, que ens pot ajudar molt, els calendaris, tot això funciona molt bé. Ara, sí que és cert que tenir un planning en físic, a nivell emocional, el que fa és que el cervell, quan jo escric una cosa, ho oblida, però quan jo ho escric amb l'ordinador, no. Llavors, jo tinc la meva agenda física i tinc el mòbil i tinc l'agenda de l'ordinador. Ho dic perquè, com veieu, ens funciona una miqueta tot. I una altra cosa que podria fer, que això és molt àgil, és posar-me pòsits en una paret. Ho dic perquè veieu que és supersenzill, posar-me pòsits en una paret, amb totes aquelles coses que haig d'anar fent, posar-me 3 fileres, que seria to do, per fer, doing i done, i anar movent els pòsits depenent del que hagi fet en cadascuna d'elles. Això és l'inici d'aquests procediments àgils, ni que després amb la pandèmia, en tot això, per això vam anar cap al Trello i altres eines, per sintetitzar. Però això dels pòsits funciona superbé i és molt fàcil, i és supervisual. Què més tenim? Les eines compartides. Per exemple, el tema del currículum, per tornar, sempre dient que està molt bé que el tingueu amb algun de documents compartits, perquè mai saps si potser estàs prenent alguna cosa i et diuen, oye, ¿me puedes enviar el currículum? I tu, ostres, ara haig d'anar a casa a enviar el currículum? No, con el mòbil. Vale? Llavors, sempre en PDF, recordeu-vos d'això, però si jo tinc una carta de presentació, un currículum i tal, amb un document compartit, doncs sempre, evidentment, em serà més fàcil. Què més tinc que em pot ajudar en tot aquest moment? Coneixeu els mapes mentals? Doncs vinga, explica't. És una manera d'organitzar conceptes, idees, no? Ara mateix, per exemple, hi ha moltes escoles que estan utilitzant aquesta metodologia, aquesta tècnica amb els alumnes, perquè puguin organitzar en funció de això, idees, conceptes, relacionar-los, i que de manera visual quedi tot. Realment funciona molt bé. Per exemple, jo quan haig de fer una formació agafo un full en blanc i poso adaptabilitat al mig i quins són aquells 3 punts claus que vols parlar a la sessió i a partir d'aquí comences.
O, per exemple, si haig d'anar a una entrevista de feina, pensaria què és l'important d'aquesta feina i com els hi puc ajudar en cadascun d'aquests punts. Com veieu, evidentment, jo me'l trasllado amb el que jo necessito, però és una manera molt clara, jo soc molt visual, és una manera molt visual de tenir molta informació sense agobiar-te. Perquè al final tots els adjectius, adverbis, conjuncions i tot això són elements que no donen informació. Per això també us dic que al currículum posar frases com molt curtes i sense aquestes paraules a mi com a reclutadora m'ajuda a tenir les idees clares del que m'estàs posant. Doncs aquest mapa visual us pot ajudar en aquest sentit. Aquí us deixo alguns, però hi ha 4.000. I el tema de pissarres que us dèiem, que a la millor pissarra, com us deia, són els pòsits, però si no tenim el miró, tenim el mural, tenim diversos que podem fer servir. El bo d'aquestes pissarres, que són col·laboratives, que tu dius, ostres, mira, estic en fulanito fent un projecte en una empresa, fa servir aquest tipus de pissarres i pots crear un projecte entre tots. Són pissarres molt senzilles, al final li dones allà el pòsit i sobre el pòsit escrius, ho pots compartir amb qui sigui. Com veieu, són eines que són senzilles, totes gratuïtes per descomptat, però que em poden ajudar en aquest dia a dia. I el Teams, que es veu una mica malament, però el Teams que parlàvem l'altre dia, que és una eina superinteressant, amb el qual jo puc tenir equips, puc tenir, com veieu aquí, jo podria tenir files que serien els documents, puc tenir notes, puc tenir el Trello incorporat dintre del Teams perquè el veiem, fas amb l'arroba i comparteixes amb la persona que t'interessa. Ho parlàvem l'altre dia, és una eina que avui en dia es fa servir a moltes empreses, el Teams. La veritat és que guanya molta força amb el confinament, per lo que jo sí que començaria a veure com funciona. I ja està. Moltes gràcies. Així tinguem de temps. Ja m'ha sobrat 15 minuts i tot. Moltes gràcies. Dubtes, preguntes, idees? Eines que podeu fer servir a nivell digital, eines que esteu fent servir? Jo faig servir molt el Drive, per exemple, perquè és molt pràctic per penjar, a més de currículum, temes particulars de metges. Les metges del meu pare, no sé què en cada carpeteta i és molt pràctic perquè vas a la farmàcia i poses la recepta. Ja a nivell personal, a nivell de laboral i això, anar penjant el que després pots consultar tant des del mòbil com des de... I després és fàcil, és molt intuitiu, és arrossegar... Sí, la veritat és que... Això, i després el kit per les notes, tant personals per coses que vull fer com de... personal o feina. Després hi ha una altra que t'he posat aquí que es diu ePocket, que seria com l'Evernote, no sé si ho coneixeu, que tu veus un article o veus alguna cosa interessant però ara mateix no ho pots llegir, llavors tu guardes amb aquests i ho tens després per llegir-t'ho. Això és interessant perquè avui en dia tenim tanta informació a la xarxa que no és possible. Una altra eina que tampoc us he comentat és una que es diu Feedly, amb 2 Es, que això el que ens ajudaria és un RSS, un repositori amb el qual jo li dic, ostres, envia'm tots els articles cada dia vinculats amb educació, tèxtil, no sé què i no sé quantos. Llavors jo obro cada matí, que tot això jo tinc pendent d'anar fent, i em surt un munt d'articles. Què puc fer amb aquests articles? Els puc compartir a LinkedIn, per exemple, per posicionar-me en un tema en concret que a mi m'interessa. Digues. Feedly. Sí, Feedly. Com peu, amb B, Feedly. I l'altre era l'ePocket, no? A l'ePocket. Llavors, ho dic perquè és cert, que ara posar-te a fer articles i no sé què i tal, i com dèiem, això és molt de temps, i la veritat és que no tenim aquest temps. Però el que no puc és deixar les meves xarxes mortes. Llavors, ostres, jo avui he compartit això de competències digitals, ho he compartit a l'Instagram o tal. I com veieu, al final són 5 minuts. El que sí que jo haig d'entendre és, per exemple, a mi m'arriben projectes a través de LinkedIn. Estic en una empresa del País Basc que em va dir per fer un possible curs, vam estar parlant el divendres, oye, pásame esto, oye, qué bien, no sé què, vam tenir superbon rotllo. No sé si acabarem o no, és per fer un curs, però m'han trobat a través de LinkedIn per paraules claus. Per lo que avui la millor manera de trobar feina no és enviant a Infojob, sinó és aquesta, és tenir bona visibilitat.
I això és marca digital. Per això jo faig altres càpsules de currículum digital. Quan parlem del currículum no és el currículum en PDF, és què és el que jo veig quan jo poso el teu nom. Tenim el Google Sites, tenim per exemple el Canvas, el coneixeu? Sí, és fantàstic. Ara s'està fent molts currículums amb infografies, que és molt senzill, és molt visual i a sobre has de posar poqueta informació. I tu recomanaries més aquest tipus de currículum? Perquè jo tinc el típic currículum d'abans, que sí que l'he modificat una mica en paraules clau i sent més sintètica, però són 3 pàgines. ¿Pero qué me estás diciendo? Un full per davant. I ja. I ja. O sigui, el currículum és el tràiler de la pel·lícula. La pel·lícula són les teves xarxes socials, per ara encara LinkedIn, per ara, perquè LinkedIn està fent canvis superraros i a mi no està acabant d'agradar últimament. Perquè està... O sigui, últimament tens menys visibilitat i no sé què, i surt tal, i bueno, està fent coses rares, Però no s'oblideu de Google, per exemple. Per exemple, dintre de Google, tu pots acabar, si tens una petita pàgina web, pots fer que la gent et recomani per Google. Sí. I això et posiciona molt més quan busquen alguna persona per paraules claus. Si tu tens aquestes paraules claus a la teva pàgina web i a sobre estàs ben recomanat a Google, Google fa que et vegin més. Sí, s'ha d'anar en compte també, per exemple, jo fent la recerca, el primer que trobo són articles o comentaris d'opinions que he compartit al Twitter, que és la xarxa que menys faig servir, però al final es deu posicionar superbé i clar, jo veia fotos i coses que dic, això què és? Vale, En algun moment he compartit alguna cosa, he retuitat alguna cosa i el primer que surt és allò que potser fa 3 anys i ja ni me'n recordava. O sigui que... Però també perquè com no li estàs nutrint d'informació, Google agafa la informació que troba. Sí. No, però hi ha coses més recents en altres xarxes, però no sé per què, bueno, això és l'última recerca que vaig fer, però sí que no em reconeixia perquè això, hi havia coses de... Però són privades les altres xarxes? Clar, veieu, no, si són privades, són privades. Instagram no, Facebook sí. Ja. I a LinkedIn entenc que no. Bueno, LinkedIn ho has de mirar, perquè LinkedIn algunes persones no sabeu i ho tens com a privat, ho has de tenir com a públic. Llavors, Google agafa les 250 paraules primeres teves del teu LinkedIn. I això és el teu titular i això ho veureu demà. Per això el titular és tan important. Però clar, LinkedIn hem de tenir públic, això seguríssim. Sí, sobre això que comentaves abans, no? de que et busquen i et troben, no? Que els headhunters i persones de recursos humans busquen per LinkedIn. De vegades les persones que tenim al servei d'ocupació ens diuen però és per segons quin perfil o per segons quin... I el que estem veient és que ara recentment hi ha una persona que estem atenent al servei que l'han contractat perquè l'han trobat per LinkedIn i té un perfil de call center, és a dir, d'atenció a les persones i a més l'ha contractat una empresa de Múrcia per fer teletreball i fa teletreball des de casa, a més, coses impensables. Ella deia, em sorprèn perquè jo no els hi he enviat la meva candidatura, simplement jo estava allà, sí que tenia molt treballat el seu perfil amb les paraules clau per les quals l'han trobat i pensava, justament és un molt bon exemple de que estan en el lloc adequat, utilitzant les tags, les etiquetes, tot el que calia, l'han pogut trobar i aquest és un molt bon exemple de que realment quan es treballa el perfil, quan tens clar quines són les teves opcions, a on vols anar i et posiciones clarament, les empreses et troben. Clar, el problema moltes vegades és aquest, que no fem el previ de decidir. Jo estic, a aquest tol tenim una xerrada que es diu multipotencialitat, que a mi m'encanta, perquè al final, jo perquè haig de ser bona només en una cosa. Jo, mira, tinc 3 àmbits de treball ara mateix. Però sí que és cert que això encara no posiciona gairebé a LinkedIn. Llavors, has de trobar la manera com reconduir-lo, enganxar-lo tot perquè el vegi, que no sé què, saps? Però no pots tenir més de 3-4 etiquetes com a potentes. I cada etiqueta a LinkedIn mínim hauria d'estar entre 14 o 16 vegades en tot el teu perfil. Llavors, com veieu, hi ha una feinada. Per això es deia allò d'SMOC, perquè a vegades m'ajuda perquè he fet un curset de no sé què amb la paraulota que a mi m'interessava i aquesta ja em compta com a paraula clau. Però jo vull que entengueu que el mercat, clar, s'ha de repetir. I que jo haig de veure les noves oportunitats que hi ha al mercat, que hi ha mogollon,
mogollon, i que amb aquestes oportunitats no necessito una formació i una experiència prèvia, perquè si no existeix no està, i que jo haig de començar a entendre que sóc un producte que m'haig de vendre a nivell de marca digital i que haig de decidir, potser Twitter no m'interessa per estar. Jo a Twitter estic perquè hi ha alguns cursos de formació que també els pengen a Twitter i llavors em posen el meu arroba i tal. Però jo informació a Twitter no penjo. No m'agrada. No m'interessava per informar-me jo, però estic veient que potser no em convé, perquè si qualsevol cosa que comparteixo i després resulta que és el que es posiciona millor, doncs no sé. Llavors hem de començar a entendre això, on vull estar, què és el que vull que vegin de mi les xarxes socials, quines vull gestionar, no puc estar totes, estic absolutament d'acord. Jo penso que és més important centrar-nos en una, més si estic en recerca de feina, centrar-me en LinkedIn a muerte, que hi ha molta feina darrere de LinkedIn, haig de compartir articles, haig de començar, quan algú penja alguna cosa que conec o que sigui de la meva xarxa, oye, qué interesante esto que has colgado, fulanita, perquè LinkedIn això ho va potenciant i fa que tu et posiciones millor. Llavors, mínim una hora i mitja a LinkedIn, si estic en recerca de feina activa, hauria d'estar cada dia. Mínim, ho sé tu, però és que... Llavors, una miqueta, la xerrada és això, entendre que ens podem adaptar perquè ja ho hem fet abans, que això anirà canviant sempre i la millor manera és estar al dia formant-me i entenent que tot i que hem parlat de molts temes de transformació digital, hi ha moltes altres que no són digital, com hem vist tot el tema de les persones, de l'ambient ecològic, mobilitat, etc. I que totes tenim l'oportunitat de fer el canvi si ens interessa, però que si no, igualment dintre de la meva feina de sempre, haig de començar a incorporar aquestes noves paraules, aquestes noves tècniques que realment són importantíssimes. I això de treballar en remot és cert que cada vegada està més en marxa, ja ho veuré, però dintre de LinkedIn hi ha un punt que poses que t'interessa treballar a distància. Segurament per això l'han trobat. Doncs bueno, res, espero que us hagi sigut útil. Qualsevol cosa que necessiteu teniu el meu contacte també. Vale, gràcies per venir. A tu. Molt bé. Doncs, bueno, ja ho sabeu que demà hi ha el taller de LinkedIn, per tant, doncs, si veniu demà, ens veurem demà. Sí, demà vindré puntual. Perfecte, doncs moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. I que d'aquí a 6 mesos estem treballant totes segur, o sigui que... Sí.